l'exposició que hem fet, perquè avui la gent... Volíem tocar les emocions amb l'exposició i per tant el que hem fet ha sigut un recull de festes majors des de l'any 61, que és un dels cartells que teníem, és una còpia dels originals, fins a aquesta darrera major de l'any 2020. Vaig trobar uns programes de l'any 39 i em va fer molta il·lusió. Suposo que devien ser els programes que devien donar per les cases i el meu avi el devia guardar. Podreu veure la festa, el ball, amb l'Orquestra Planes de Martorell, que molts de vosaltres, segurament, els més grans, esclar, recordareu, o el Gianni Omarti, un gran músic també. Què és el que he demanat? El ball de gala, Per què? perquè m'agrada molt el ball i tota la vida que he ballat molt, al Congrés i aquí per les festes majors. Ella, què has demanat, tu? El foc, el correfoc. Hubiera decoració de festes, un pastit de xocolata amb multiplicacions. Què és el que més t'agrada de la festa major? Las atracciones. Y que todos estén felices. Jo he demanat fer una competició de jocs alternatius o de jocs de taula alguna tarda que hi hagi de la festa major, que pot ser divertit entre gent que vulgui conèixer altres tipus de jocs. Pot ser divert. El pressupost de la festa major, pel que són espectacles i aquestes qüestions, ascendeix a un import d'uns 53.000 euros, 54, va per aquí. La major import d'aquests va destinat a espectacles, evidentment les grans orquestres, els músics, els teatres, que són els espectacles infantils, els professionals, són els que xuclen gran part d'aquest pressupost. Avui aquí a la plaça també, per a l'alegria dels més petits i també dels més grans, hem pogut veure els gegants, en Cisset i l'Angeleta. Us animem a participar dels gegants. A elles i a ells, a tots vosaltres, petits, els petits també, que sempre fan companyia i ajuden els grans a portar els gegants. Endavant, animeu-vos a portar els gegants. Com es diu, Martina, de gegants? Angeleta. Com es diuen els gegants? Reina y el rey. No!